Al nord de la província de Lleó es troba la petita estació d'esquí Valle de la Ciana Leitariegos. Té 12 pistes de dificultat entre verda i vermella, amb uns 8 quilòmetres de longitud. És ideal per a la gent que s'inicia, ja que disposa d'una zona intermèdia planera per a debutants. Les pistes vermelles, que davallen fins a la base, són excel·lents i disposa de tots els serveis, tant lloguer de material, restauració, com dues escoles d'esquí per aprendre a esquiar, snowboard o fins i tot telemàtica.